La música és essència, és silenci, és ressonància. La música és somni i és imatge, és escultura i és poesia, és una barreja de vent que s'escapa, una línia que es difumina, un soroll d'aigua que sentim de lluny, l'esbós d'un núvol lleuger. La música és moltes coses i aquí les anirem descobrint. Això que esteu escoltant és Un espai al pentagrama, el podcast de Ficta Edicions dedicat a la nova creació, acollit per Ràdio Granollers, enregistrat i editat per Lluís Ruiz i escrit, dirigit, realitzat, produït i tot el que calgui per la persona que us parla, Alba Nogueras. Avui parlem amb un compositor de Reus, mediterrani i meditatiu, que escriu des de l'emoció profunda que susciten les coses petites. Josep Maria Guix, sigues molt benvingut. Moltes gràcies, bona tarda. De fons sentim el tercer moviment de Slowly in Mist, interpretada per Abel Tomàs, Arnau Tomàs i Josep Colom. L'he escollit per començar perquè és l'obra que esculls tu per començar una entrevista que m'ha agradat molt, una entrevista imaginària que et fas a tu mateix. Comences responent, si és que ho podríem dir així, diguéssim, la primera pregunta. Dius que no et sents creador de la mateixa manera que no t'agrada parlar d'artistes plàstics. I llavors, jo llegeixo aquesta frase, diguéssim, aquesta idea, com una voluntat de delimitar bé la parcel·la en la que treballes, però alhora, diguéssim, a les teves obres dialogues constantment amb altres disciplines. No sé si estaries d'acord amb aquesta reflexió. Aviam, si és veritat. Pel que fa a l'entrevista, deixa'm començar. I tant. La idea era partir d'aquell text de Glenn Gould. Glenn Gould, entrevista Glenn Gould sobre Glenn Gould. És una cosa com molt divertida, perquè llavors ja saps quines preguntes t'has de fer per generar una certa controvèrsia. Llavors, sí, en efecte, aquesta és una paraula igual que artista. Clar, artista, diguem-ne que engloba des de Picasso fins al Norma Duval, per entendre'ns. Llavors hi ha una certa diferència entre els dos personatges aquests que acabo d'esmentar. Jo em defineixo com a músic, i en tot cas, si volem ser més concrets, com a compositor. Això no vol dir que no m'interessi l'àmbit literari, l'àmbit plàstic, sobretot, en part també pels estudis que vaig realitzar, moltes qüestions d'història, filosofia, etc. Però el cinema, molt. Però la idea és que soc músic, no em sento creador, és que gairebé és un terme diví, no m'agrada gens. I llavors és a partir, per tant, o sigui, la idea és que cal delimitar les arts per llavors fer-les dialogar. És que la influència la tenim per tots costats, diguem-ne. Llavors, jo no puc prescindir de determinades músiques, igual que no puc prescindir de determinades pel·lícules o determinades pintures o fins i tot edificis. Tot això genera sensacions i diguem-ne que a la llarga acaba generant una mena de rerefons que et condueix a que m'expressi amb el meu mitjà, que és la música en aquest cas. Aquest tema que ara volia tractar a continuació el volia posar aquí com al principi de tot perquè crec que és força important per tu, és bastant vertebrador de la teva obra. L'obra que sentíem ara de fons parteix d'un haiku, però el fet de partir de haikus també ho fas en força de les teves altres obres. Llavors et volia preguntar què et va portar a interessar-te per aquesta literatura. Doncs mira, m'hi va portar un encàrrec de l'Àlex Susana quan estava presidint tota la vessant artística, diguem-ne, de Fundació Caixa Catalunya en el seu moment, i algú li havia comentat que, d'això fa bastant de temps, li havia comentat que jo era bastant lent a l'hora de compondre, cosa que amb el temps he anat millorant, em sembla, i soc una mica més ràpid, i l'exposició que s'havia d'inaugurar era sobre ukiyo-es, gravats japonesos del segle XVIII. Jo desconeixia absolutament tot el relacionat amb l'art japonès. Més enllà de l'anècdota que en Van Gogh li agradava col·leccionar estampes japoneses, després he entès per què,
ho desconeixia tot. Llavors, sempre que hi havia una inauguració d'una exposició, encarregaven una peça a algun compositor. Aleshores, a mi crec que m'ho van dir pràcticament en un any i mig d'antelació. Llavors em va servir per posar-me al dia i intentar comprendre què era això de l'art japonès i què implicava. Vaig començar amb els gravats, vaig començar a llegir moltes coses vinculades amb el zen, i finalment vaig acabar amb el món d'aquest dels haikus, oi? Que a principi eren com una cosa molt òbvia, i dius, però ves quina bestiesa, això, aquestes 3 línies mínimes, doncs, que si el vent del cap vespre, doncs es mou la cortina i el meu cor. I tu dius, caram, i això què és? Aleshores, amb el temps vaig anar entenent des de la meva òptica occidental, que mesos enrere comentava amb un violinista japonès i em deia, no, els occidentals no podreu entendre mai el que és un haiku. Dic, no, crec que sí, que tens raó. El que passa que fem com una mena de traducció de la traducció i ens intentem aproximar. Com a mínim a mi m'esperona a compondre alguna cosa. Llavors, crec que aquí hi ha una mica de parany, perquè en diem poesia, però en el fons no és poesia. Jo el veig com una imatge plàstica que desprèn una emoció determinada. Aleshores, no tenim la imatge plàstica, sinó que tenim unes línies, uns versos que ens descriuen més o menys aquesta sensació. Aleshores, a mi això em resulta molt suggerent i de seguida em vaig veure doncs, això, intentant buscar obres que fossin molt concentrades, molt essencials, molt suggerents alhora. I després hi ha una qüestió purament pràctica, que és que no disposo de temps per compondre 30 minuts a la manera que a mi m'agradaria fer-ho. Aleshores dius, doncs mira, fem-ne 3 però ben fets. I aquesta és la història. Ara que dius això del temps, i també ho has com apuntat abans una miqueta, el fet de tenir més marge a l'hora de rebre un encàrrec pot portar aquestes coses, no? O sigui, a descobrir un nou món. Vull dir, Sens dubte. Sens dubte. És un espai de comoditat que no sé si sovint us hi trobem. Aviam, anem una mica a preu fet, que és el problema. No anem tots accelerats i jo penso que l'art necessita calma, que les coses s'han de... com els bons vins. No pots fabricar, suposo que no es pot fabricar un bon vi en un mes. Algú em dirà sí, que ja estan comercialitzats i es venen molt. Però suposo que els entesos diran que no, que vaja, que no és el mateix tenir 20 anys en una bota un vi que vagi fent la seva vida, que el fem créixer com si fos un pollastre en una granja perquè s'ha de vendre pes. Aleshores jo penso que en l'art és molt important deixar que les coses... deixar reposar. És dir, les idees també i allò que has fet també. Ho deixes reposar, al cap d'una setmana tu mires a veure si encara si estàs d'acord o no. I que respiri i retornar-hi. Abans ho apuntaves una mica. Vas estudiar Història de l'Art a la Universitat Autònoma de Barcelona. Va ser una carrera que escollissis per dedicar-te, diguéssim, al sector o ja tenies... No, va ser una cosa molt més trivial. Quan jo vaig acabar COU, tenia molt clar que volia seguir els meus estudis musicals, aleshores els meus amics pràcticament tots es van posar en una carrera universitària, jo vaig seguir amb els meus estudis musicals interromputs per fer la mili com a voluntari, això de voluntari amb moltes cometes, però tenia l'avantatge que jo vivia a Reus en aquell moment, hi havia la base aèria a Reus, hi havia moltes possibilitats de quedar-t'hi. Aleshores vaig poder seguir estudiant al Conservatori de Tarragona, mentre més o menys estava perdent el meu temps durant 15 mesos, i jo vaig seguir amb els meus estudis. I passava que els meus amics havien acabat la seva carrera universitària i jo encara estava amb els meus estudis musicals que no s'acabaven mai. I aleshores va aparèixer publicat en algun lloc que les carreres es reduirien de 5 a 4 anys i que a l'Autònoma de Barcelona els estudis d'Història de l'Art acabarien transformant-se, si un ho volia, en llicenciatures en musicologia a partir del segon cicle, diguem-ne. Aleshores, amb aquesta idea hi vam caure uns quants. Afortunadament, i dic afortunadament en ple ús de la meva consciència, això no va ser així. I aleshores vam acabar com a llicenciats d'Història de l'Art i tot i que podíem escollir algunes matèries de musicologia, tots els que ens interessava la música de veritat no ho vam fer. Suposo que les coses han canviat, però en aquell moment no. Aleshores he tingut la sort de poder gaudir de bons professors dins l'àmbit de la història de l'art, de la història de la literatura també, classes San Francisco Rico, Joaquín Yarza, fins i tot història medieval, i em va descobrir tot un món, José Enrique Ruiz Domènech. Aleshores, jo en guardo un molt bon record perquè em va servir també per anar ampliant el meu camp de visió en diversos àmbits. Per tant, et va servir? O sigui, podríem... Sí, tot serveix. Un bon llibre serveix per saber què has de fer i un mal llibre per saber què no has de fer. Si et sembla, continuem escoltant més música.
això que sentim de fons és Reflecting Surface, interpretada per Sílvia Vidal i Ramon Humet. Aquests estudis musicals que no s'acabaven mai, que em deies abans. Parlem una mica d'aquesta formació. Vas començar composició i teoria musical al Conservatori de Badalona. De fet, abans de Tarragona. O sigui, de fet, la meva història comença a Reus, que hi havia la delegació del Conservatori de la Diputació. Sí. Aleshores vaig començar a piano com a alumne lliure, amb la meva professora d'aquell moment, que era Maria Bartolí. Després vaig passar a compaginar una mica el que era de manera oficial a Reus, però també anant a classes de matèries teòriques a Tarragona. Llavors va ser més tard que ja vaig passar a Badalona. I encara més tard vas començar música, o sigui, vas cursar, diguéssim, música electroacústica a la Fundació Fonos de Barcelona, i llavors ja sí que vas saltar vas anar a l'IRCAM de París. Com és que et vas interessar per la música electroacústica? Doncs mira, no ho sé. De fet, de molt petit sempre m'han interessat molt les maquinetes i aquestes coses. Llavors a mi em fascinava això d'aquests aparells plens de botonets que sortien amb alguns vídeos sobretot del món de la música pop, perquè tampoc no coneixia en aquell moment tot el que era la música concreta o la música electrònica, tal com s'entén a nivell històric, oi? Aleshores, no sé, era una fascinació especial. Si jo tinc això, podré fer... Evidentment tens allò i no necessàriament has de poder fer determinades coses, o sí, no ho sé. El que sí em va servir és per interessar-me molt pel món del so. No fa pas gaire llegir un llibre esplèndid, amb una entrevista amb Luis de Pablo, i aleshores ell comentava que no es comprèn avui dia un compositor que no estudia el so pròpiament. Aleshores suposo que és també conseqüència no només de la tecnologia, sinó de l'espectralisme francès com a moviment, aquesta mena de reflexió sobre allò amb el que estem treballant, bàsicament, que és temps i so. Aleshores, del temps coneixem alguna cosa, i del so, potser des del punt de vista físic, tampoc no en sabíem tant. Aleshores, avui dia podem analitzar i comprendre per què una campana sona campana i per què un piano, doncs, segons com té bastant de veure amb una tambura, si eliminem l'atac i el mantenim molta estona quiet, oi? Llavors va ser com una mena de fascinació que no necessàriament s'ha traduït en una enorme producció d'obres electròniques o electroacústiques, més aviat és escassa en el meu cas, però sí que ha significat tenir molta cura per l'aspecte tímbric a nivell compositiu. Podríem dir que queda en forma de pòsit. Cert, sens dubte. I llavors has decidit o t'ha sortit, diguéssim, tirar cap a un altre tipus de sonoritat. Sí, i a més passa una altra cosa. Avui dia amb l'ordinador les coses han canviat bastant, però en el seu moment, quan jo vaig començar a treballar, doncs encara anàvem gravant en cinta, retallant-la, girant-la, accelerant-la, totes aquestes coses. El procés era bastant lent. I després passa de seguida que si no estàs molt al dia, tecnològicament tot evoluciona. Que després això penso que també té una implicació a nivell estètic, i és que de seguida les obres potser envelleixen massa de pressa, perquè podem distingir perfectament des del punt de vista tècnic les obres que són dels anys 50 o dels 60 o dels 80 i tindran un altre aspecte. Llavors, m'interessen determinades qüestions, però si vols treballar bé, pràcticament necessites un suport tecnològic important darrere. Llavors, o ho fas tot tu, que és una opció avui amb l'ordinador, o si no necessites 3 enginyers i un estudi com cal per poder fer segons quines coses d'una certa volada. Abans mencionàvem els diferents llocs per on has anat passant, fins i tot les diferents ciutats, no sé si ho penses d'aquesta manera. Jo volia preguntar-te això, quin pes ha tingut aquestes diferents ciutats, si n'hi ha alguna que t'hagi marcat més o menys, si el pas per París va ser decisiu en algun aspecte? Aviam. O no? De fet, a París m'hi vaig estar un mes, i ja tenia ganes de tornar. Hi havia possibilitat... Sí, quan ens vam presentar uns quants amb això, recordo, per cert, que havíem coincidit l'Héctor Parra i jo amb la sol·licitud i ens van escollir. Aleshores, podies optar a fer el curs intensiu un mes o estar-hi tot un any. Clar, jo tenia un fill d'un any i poc, gairebé 2, no em podia tampoc permetre, dius, vinga, ara aturaré tota la meva vida i me'n vaig un any a París a estudiar amb això. La veritat és que quan hi portava unes quantes setmanes jo tenia molt clar què m'interessava i què no tant. Aleshores, en aquest mes hi havia moltes hores i molta concentració de coses. Va ser interessant conèixer alguns altres col·legues de diversos llocs. Vaig agafar allò que m'interessava, coses vinculades amb la composició assistida, algun programa que et permetia, Audioscoop sobretot, manipular el so amb un nivell
d'espectre tímbric, filtrar segons què. Llavors, me va suggerir moltes coses. Quan vaig tornar cap aquí, doncs, algunes les vaig aprofitar i després, amb el temps, doncs, he anat a la meva i allò s'ha quedat com un solatge. La ciutat en si no és tan important. De fet, no hi tinc res en contra, però tampoc no... Vull dir, estic bé a casa. Vull dir, no cal anar lluny. Això t'anava a dir, veritat, això si ho preguntem al Joan Magraner ho té claríssim, però que els compositors, bueno, el fet dels artistes, si em permets la paraula, del Camp de Tarragona, ells sempre parlen d'una llum que desprèn les obres. Sí, una llum, sobretot anava a dir, ara seré dolent, una llum que fins i tot brilla de nit, perquè tenim totes les refineries del país, han anat acabant allà, llavors tenim unes flames que ja no necessites il·luminar l'habitació, ja t'entra directament la llum artificial a les 3 de la matinada. Aviam, hi ha alguna cosa, jo penso que aquesta influència hi és, és a dir, jo no em veig envoltat de muntanyes en un país nòrdic, la veritat. Vull dir, no és que cada dia hagi d'anar a posar els peus en remull a la platja, però m'agrada saber que tinc el mar a prop. I és veritat, hi ha un color determinat. Aleshores, és veritat que surts de Reus, vens a Barcelona, que és la gran capital, i jo vaig arribar aquí l'any 92 per començar a estudiar l'Autònoma, i de fet ja em vaig quedar a viure aquí, i ara si pogués m'aniria a un poble petit, perdut, o en un far d'aquells abandonat en alguna illa, perquè m'interessa més aviat estar tranquil i fugir de tot el soroll i el brugit que hi ha. En aquell moment que vaig venir aquí, Barcelona suposava encara moltes coses, no teníem internet amb l'abast que té ara, aleshores era fantàstic poder-te perdre en una llibreria determinada i avui dia et pots perdre en una llibreria virtual d'internet i si convé t'ho porten a casa, aleshores no és necessari viure en una gran ciutat, pots viure perdut en algun lloc. Però per mi és important saber que em sento a prop de casa, no sé com dir-ho. És més una sensació que no pas el fet de no poder estar vivint fora. Si et sembla, parlem també d'un altre càrrec, una altra feina que vas dur a terme durant uns anys, que és el de director artístic al Festival Nous Sons a l'Auditori. Això va ser entre el 2007 i el 2011. Aquí tenia apuntat que la gestió, la programació, a primera vista pot semblar que queda lluny del fet d'escriure música. No sé si estàs d'acord amb això, si hi ha algunes certes o no similituds entre programar música i escriure. Aviam, la pregunta tindria diverses respostes. En principi, en aparença, diríem que no, que jo si em tanco per compondre, em tanco per compondre. Però aleshores t'adones, i en mi sempre hi ha hagut aquesta voluntat, de relacionar coses i conceptes. Aleshores descobreixes que, què sé jo, doncs que el tractament que fa Haydn del timbre en la creació de la llum, quan estem parlant d'aquest oratori, de la creació, doncs té molt a veure amb l'Ontano de Ligeti i alhora això també té molt a veure amb segons quins tractaments de filtratge electrònic. Aleshores comences a interrelacionar períodes. Llavors et planteges, si jo hagués d'escoltar un concert en comptes de fer la integral de sonates per violí i piano de Brahms o de Beethoven, per què no comencem a buscar aquests eixos que ens permetin explicar la música d'ara a partir de músiques anteriors? Perquè a vegades es diu, no, és que la gent no comprèn la música contemporània. Desenganyem-nos, la gent no comprèn la música, en general. I els joves pitjor perquè no l'escolten, simplement la senten, és com una mena de cosa, perquè si l'escoltessin apagarien allò horripilant que escolten habitualment. Llavors, no ens desenganyem, les coses així. Llavors, el meu repte, quan en Joan Oller em va proposar això, primer em va agafar una mica per sorpresa, dir, però això no és una cosa que no he fet mai, vull dir, com m'hi poso. Però després vaig pensar, què podem fer per intentar encaixar la música d'ara i que alhora hi hagi grans clàssics del segle XX i que alhora hi hagi també grups de fora en grups d'aquí. La meva idea sempre va ser, com a principi, intentar, en la mesura que fos possible, que vingués gent de fora i que interpretés obres també de compositors d'aquí, que hi hagués gent d'aquí que també interpretés la música tant d'aquí com de fora, i donar veu fins i tot a compositors que no es tindrien presents en l'àmbit més contemporani. Te'n recordo un concert amb la Laia Marramon i Christoph Richter que hi havia des de Takemitsu fins al darrer Liszt. Hi havia George Benjamin també, llavors era una mena de combinació, però hi havia un fil conductor. O un concert amb en Josep Colom que ens va portar... Jo li vaig dir, mira, m'interessa que hi hagi... qui hi havia en aquell moment? Un estudi de Ligeti, llavors va dir, si et sembla bé posarem també un de Chopin, dic, doncs perfecte. I els va anar enllaçant, o sigui, crec que va fer Ligeti, Debussy... Chopin, Debussy, Ligeti.
Després va tocar també Guin Joan i aleshores va tocar també Falla i fins i tot va tocar Manuel Blasco de Nebra, que és un compositor absolutament negligit i que jo vaig descobrir per casualitat i és una cosa absolutament deliciosa. Estem en la segona meitat del 18 i aleshores li vaig dir, mira, intentem fer això. Llavors va acabar combinant Brahms amb Schoenberg, intercalant-los una mena de programes que a mi em resulten molt atractius, però aleshores difumines les fronteres. I una altra cosa que vaig afegir i és, jo no em programaré mai a mi mateix. No, això és una bestiesa, però resulta que en aquest món sol haver-hi allò de, mira, o encara no et programis, doncs, escolta'm, tu poses aquest, però jo després et torno el favor nació. Bueno, vaig intentar fugir d'això. Sí, els tractes de favor que finalment, és una cosa que malauradament hi és en el nostre sector. Sí, en tot arreu, suposo. I a tot arreu, sí. Potser no programes música teva llavors, però avui sí que en podrem escoltar més. De fons sentim Away in the Dusk, interpretada per Oriol Estivill Rofes, i proposo aquesta obra perquè he xafardejat una mica el teu Twitter i m'he trobat que força de les teves últimes piulades són explicant que músics joves, també hi ha, doncs, per exemple, l'Adrià Perea i el trio Ànima o l'Ariadna Schmelik al concurs del Primer Palau, doncs gent, intèrprets, doncs, escullen obres que ja tenies escrites per formar part del seu repertori. D'altra banda, però, hi ha molta música contemporània que s'estrena però que després queda en un calaix. No sé si diries que és així en general en la teva música i una mica, doncs, què n'opines d'aquesta tendència? Jo he tingut la sort i el privilegi, diria, que pràcticament totes les obres que he escrit s'han estrenat i sovint s'han interpretat més d'un cop. Fins i tot, doncs, diguem-ne, la meva primera obra sinfònica doncs l'han interpretat les orquestres més importants del país i l'he sentit com a 7 vegades, crec recordar, cosa absolutament impensable. I per mi és un goig que hi hagi gent jove que en sec m'escriu o em truca i em diu, mira, és que m'he estudiat aquesta peça i m'agradaria que la poguessis escoltar i digues la teva perquè la vull tocar i vull muntar un concert. És una sort. En el nostre camp és cert que hi ha molta música que sembla que es faci un cop i després ja queda en un calaix. A mi no m'atrau especialment la idea aquesta de l'estrenem en aquest festival que són els 4 d'aquest cercle i després allò ja no es tornarà a sentir mai més. M'agrada anar creant aquesta mena de solatge i que aleshores la música es toqui com un fet normal. I a més tenim una sort, que és que cada vegada hi ha més bons intèrprets a casa nostra. Els que programen ara, no sé si ho saben, però és que n'hi ha de molt bons. El problema és que són tan bons que, com aquí no hi ha manera de fer res, han de marxar fora. I aleshores passen uns anys i algú descobreix que eren molt bons. I els diuen, no, escolta, hauries de tocar. Diuen, no, és que ara ja estic molt ben instal·lat allà, que em valoren, em tracten bé i em paguen el que cal. Hauríem de començar a pensar en donar importància a la gent que està ben formada aquí. Això ho deies en el cas dels intèrprets, en el cas dels compositors creus que també? En el cas dels compositors em sembla que és més irregular, tampoc no estic tan al dia amb el que passa, cada vegada n'hi ha més, cosa que és bona en principi, però llavors també hem de fer una criba per saber què funciona més bé. Evidentment, cadascú té la seva manera de fer, la seva tendència, i jo no soc ningú per dir com ha d'anar i com ha de compondre cadascú faci el que vulgui i com cregui convenient. En el meu cas, a mi m'agrada compondre perquè realment tinc la necessitat de fer-ho. A veure, és molt fàcil que et diguin, miri, aixequi'm una paret, i aleshores tu vas posant un totxo com si fossin les peces de Lego, un rere l'altre, i surt la paret, això no té cap misteri. Que la paret sigui interessant i faci la funció que ha de fer, això ja són figues en un altre paner. Perquè sigui interessant... Per sigui interessant, el primer que m'ha d'agradar és a mi.
i me l'he de creure jo. Aleshores, jo sempre penso que sóc el meu primer espectador virtual. Això és una cosa que deia Stravinsky. Per qui compon vostè? Doncs per mi i pel meu alter ego, no? O pel meu jo. Doncs jo ho veig bastant així. Llavors, si jo sóc el meu primer oient, i si jo no n'estic satisfet i a mi no em convenç, allò no tira endavant. La paperera virtual o no, diguem-ne que s'omple de moltes coses. Altres coses que han passat aquesta temporada és l'estrena de Com un núvol lleuger, amb càrrec de Plural Ensemble, una obra escrita en record de Joan Guinjoan. Fa uns dies també vas publicar un text que titulaves Tot recordant Guinjoan. I aquí la pregunta que m'havia apuntat i que tu has llegit, diguéssim, és si et preocupa que com a societat oblidem la nostra tradició. Aviam, no és que em faci aquesta pregunta cada dia quan me'n vaig a dormir i que això m'impedeixi el viure a cada moment. Però sí és cert que Catalunya té una tendència a l'oblit una mica esfereïdora. O sigui, això ho hem discutit moltes vegades amb col·legues, per exemple, en l'àmbit de la pintura. O sigui, està molt bé que tot el dia ens omplim la boca, què sé jo, doncs, amb Tàpies, amb Miró i amb Dalí. Però esclar, és que tenim en Joaquim Mir. Aleshores, un mira Joaquim Mir, malgrat Gabriel Ferreter digués el que digués, i a mi em fascina. Aleshores penses, però com és que no el tenim més sovint present, aquest senyor? I com aquest exemple, molts altres. És a dir, tenim molts compositors catalans de la primera meitat del segle XX que són absolutament fascinants. O sigui, jo recordo el dia que vaig descobrir la música de Joan Manent, que crec que era en un concert, però estic parlant de fa molts anys, que es va fer al Centre de Cultura Contemporània, i recordo precisament que hi havia entre el públic en Joan Guinjoan, i allà interpretaven un quartet d'en Manent. Jo no l'havia escoltat mai. De fet, no sabia qui era el compositor. I quan vaig acabar d'escoltar això, li vaig dir al Joan, però escolta'm, com és que no coneixem més aquesta música fantàstica? Em va dir, oh, xiquet, aquí hi ha música de veritat. I dius, clar, com és que no ho saben els altres, que tenim música de veritat? A què estem esperant per programar aquesta música? Aleshores, per exemple, un altre cas també bastant flagrant, Toldrà. O sigui, Toldrà és un compositor que quan el sents, jo somric, o sigui, no connecto tota l'obra de Toldrà, però hi ha un aspecte que dius, no, i aquest és que és mediterrani, i aquí hi ha música, i és que es nota 3 hores lluny. Toldrà no apareix mai programat enlloc. O sigui, sembla que només el toquin els músics, aneu al conservatori o a casa, però això és bon senyal, perquè vol dir que funciona. Aleshores dius, bé, doncs està molt bé que programem Mozart o que soni també determinat compositor al moment, però no oblidem els que tenim que funcionen. I a nivell, diguem-ne, hispànic, si es vol, doncs el cas aquest de Manuel Blasco de Nebra. És a dir, està molt bé que toquem Domenico Scarlatti o Haydn, però quan escoltes allò penses, però si això és una joia, com és que no el sentim més sovint? Per sort això va canviant. Els versos dels quals parteix aquesta obra aquí dediques a Joan Guinjoan són, podríem dir, una mica devastadors. N'hi ha alguns que són força desoladors, podríem dir, no? Ja d'aquí tenia cita, revelen l'extinció d'un món, d'allò que va ser però ja no és. No sé si hi ha... Malgrat tot podem tenir esperança per... No, hi és. Aviam, té una història, el títol aquest prové d'un poema xinès molt antic, no dic en traducció ni en versió, sinó en interpretació de Marià Manent, que és la paraula que ell emprava, no? Perquè ell no ho treu directament del xinès, sinó que es basa. Llavors, ell, diguem-ne, que paeix tota aquesta història que més o menys ens expliquen, doncs, que hi ha unes bigues més o menys corcades, pols damunt dels llocs, que amaguen la imatge d'una ballarina que devia ballar però que ja no balla. És una mica aquella imatge de la decadència, però que té la seva poètica. Aleshores, jo em vaig quedar molt amb aquesta poesia que amagava, no? És allò que nosaltres ara veiem això així, però allò en el seu moment estava viu i funcionava i era segurament el més sublim que hi havia en aquell instant. I jo tenia pendent de feia temps amb en Guinjoan, perquè els últims anys de la seva vida hi vaig tenir bastanta relació, suposo que hi havia una certa complicitat per venir del mateix territori. I jo guardo un molt bon record d'aquelles trobades a casa seva o d'aquells consells que em donava o de poder escoltar directament la música que ell estava fent. És una empenta impressionant amb l'edat que tenia. I aleshores jo volia fer una obra per cor i de fet encara la tinc pendent dedicada a ell. I això encara no ho he fet i quan el Plural me va demanar aquesta peça jo vaig pensar de seguida en aquest text, li vaig estar donant toms, etc. I al final vaig dir, mira, ara que la tinc llesta
i em va costar una mica, perquè els 15 primers dies que m'hi vaig posar volia canviar segons quines coses a nivell conceptual i no acabava de trobar-me, i finalment vaig tornar al punt inicial de partença, que era el bo, i ja em vaig posar després a buscar les notes i tot el que calia. I de seguida vaig pensar, li dedico a en Joan Guinjoan. No sé si... Bueno, potser em dius que no, però potser el fet d'escriure des d'una cosa que queda molt a prop, potser, no, això que deies que els canvis llavors has de tornar a la idea original, doncs que potser costa més escriure partint d'això, doncs d'una cosa que et queda molt a prop. No sabria què dir-te, depèn, Jo el que cada vegada veig més és que un necessita, si més no jo, tenir molt de temps de preparació per, a veure, si ara et dius, mira, harmonitzem un coral de Bach, això és ofici, això es pot fer, no hi ha problema, tindrà més o menys gràcia, però ens en sortirem. Si vols fer una cosa que arribi més enllà, necessito que m'emocioni jo prèviament, necessito un temps d'anar-ho païnt, d'anar pensant com serà, etc. Llavors, tot aquest treball conceptual previ per mi és cada cop més important. No? Hi ha aquella famosa anècdota, em sembla, sobre el poema de Goethe, que diu, li mostra algú, no? I mireu què he fet ahir, o que he escrit aquesta nit, i l'altre li diu allò de, caram, doncs, molt bé, no?, per haver estat escrit en una nit, i ja, però hi porto pensant 20 anys. Doncs és exactament això. I t'adones que és cert, que descartes moltes coses ja mentalment. Llavors, quan ja tens molt clar per on vas, o si més no saps què no vols fer, les coses són molt més clares i avances. Abans, bueno, tot això venia parlant de Com un núvol lleuger, una obra dedicada a Joan Guinjoan. El tens present a ell o a la seva música a l'hora de compondre? Amb ell com a persona, molt. La seva música, jo penso que la meva i la seva són molt distintes. Vull dir, ja m'agradaria a mi tenir la trempera que ell tenia a nivell compositiu, perquè, és clar, a nivell rítmic, tímbric, hi ha una vitalitat molt mediterrània, d'altra banda, i jo no soc capaç, no soc així. A mi sempre soc molt més de somiar mons. Però sí el tinc molt present com a persona, no? Llavors hi ha una certa recança de dir, oi, això m'agradaria poder-li mostrar, a veure què en diria d'això. Molt bé, xiquet, escolta, tu has d'escriure més, que és el que sempre em deia, tu has d'escriure més. Dic, ja, però m'agradaria trobar el temps perquè no sé d'on treure'l. Això venia, per tant, de Com un núvol lleuger. Escoltem-la. Un d'aquests espais al Pentagrama que creem amb FIC Edicions, per un capítol de la temporada passada vaig parlar amb en Fabià Sankovski i li vaig preguntar si creia que des d'Occident si podem escriure haikus. Abans em parlaves d'aquell haiku que no era una traducció, sinó que era una interpretació, no? I et volia preguntar el mateix, si creus que els podem traduir. Ara ja t'hauria de preguntar tu què va respondre en Fabià. Aviam, jo crec que és molt difícil. T'explicaré sobre la pràctica què em passa amb això dels haikus. Quan vaig començar a descobrir tot aquest món, de seguida intentes pescar llibres. En anglès hi ha moltes versions, afortunadament en català molt poques. Parlo d'haikus traduïts dels originals japonesos. Altra cosa és que ens posem a fer haikus com a forma amb la literatura nostra, que això sí que en tenim. En castellà se'n troben més. Llavors, el que em va passar en algun cas, jo anava llegint i pensant, i en algun moment subratllava o anotava aquell que m'interessava, perquè em deia alguna cosa. Amb el temps que vaig anar descobrint que en algun cas hi havia el mateix haiku original que jo l'havia marcat en una traducció i que en canvi més tard me n'havia aparegut un altre i no em deia absolutament res. Aleshores penso que és bastant complicat, perquè culturalment
algú explicava que un occidental pinta un capvespre i el que fa un oriental és s'asseu i se'l mira i el contempla. Clar, llavors l'aproximació és molt diferent. Sí. I penso que és cert, algun conegut japonès m'ha comentat això, és que vosaltres no podreu mai comprendre tot el que amaga, perquè és fruit de moltes coses, d'una tradició cultural, de viure en un territori concret. Per començar, tinc entès que ells no fan servir tots els articles, sinó que són paraules pràcticament aïllades, associades amb sensacions, i que tu vas construint el teu ordre mental i allò implica unes qüestions concretes. No? I que, a més, has d'abandonar el teu jo, cosa que em sembla que a Occident és molt complicat. Nosaltres abandonem el jo poètic, perquè ets tu abans que res, no? Llavors, sembla que allà els haikus ja són exercicis d'escola, també els nens escriuen haikus, o sigui, no cal ser poeta per escriure un haiku. Per tant, ho veig com a difícil. El que passa que per mi em resulta molt suggeridor. Aleshores, de vegades has d'anar a buscar molt lluny coses que després faran que tu escriguis de la manera com ets i fruit d'un territori molt concret. És a dir, jo no em sento japonès en absolut, ni oriental, igual que suposo que l'orientalisme com a moviment, i dius, mira, a Reus tenim des d'en Fortuny fins en Josep Tapiró, que anaven posant tota l'estona damunt del llenç aquests temes, damunt del paper. Doncs jo no me del moment, però jo he d'anar a Tetuan per veure si puc pintar i descobrir-me a mi mateix, doncs potser sí, no ho sé. Jo el que puc dir és que m'ha resultat molt enriquidor i m'ha permet trobar, me sembla, el meu llenguatge. Parlant de literatura i del fet d'escriure, parlar sobre música i escriure sobre música, creus que és una manera de divulgar-la? Ja, el millor que podem fer per divulgar-la és escoltar-la, que no sempre es fa. Si ara tu em dius, ara seré molt cruel amb això, si parlem d'aquesta mena de divulgadors televisius tan famosos que surten amb texans o sense, em sembla una presa de pèl molt bèstia. Igual que aquests concerts de Cap d'Any que ara transmet TV3, que dius, però per favor, això què és? Si és una mena de duty free, tirant a molt lleig. Jo crec que la manera de divulgar-la és, primer, prenent-se seriosament l'ensenyament musical. És a dir, posem-nos-hi. Segona, donant les eines en tot el territori perquè això es pugui fer, perquè sembla que tot hagi de passar a Barcelona, excepte els estius que passa a Girona. Jo soc de Reus, Tarragona existeix, Lleida també. Hi ha sales de concerts per tot Catalunya. Quan ja tenim un programa format amb aquests joves intèrprets, qui s'ha d'encarregar de decidir? Escolta, doncs aquest concert que s'ha fet a Tortosa, ara el farem a la Seu d'Urgell, després el farem a Granollers i després el farem a Figueres. Això ha de ser possible, perquè diguem-ne que abarateix costos i en treus rendiment de la preparació. Tenim bons intèrprets, hi ha sales de concerts, què estem esperant? En comptes de competir unes amb les altres, potser seria bo que hi hagués alguna mena d'institució o alguna persona, perquè en el fons no són institucions, les institucions són les persones, que hi hagi al capdavant d'algun lloc que pensi, escolteu, aquests senyors han vingut a actuar aquí. No estic parlant de moure una orquestra, això val els diners. Estem parlant de moure un trio, un piano, de moure un quartet, de dir, anem a fer que aquest concert el repetim a diversos llocs. Per tant, apropar la música passaria per apropar-la geogràficament. Això sens dubte. I a més sol passar que les persones dels llocs més petits, que no estan tan habituats a escoltar diguem-ne concerts, o no tenen diguem-ne el ventall de possibilitats que tenim aquí a Barcelona o en llocs més grans, solen ser més agraïdes com a públic. I aleshores vindria la segona part. Fem una presentació, expliquem aquella música, trenquem una mica la quarta paret, no? I no ens presentem uns senyors vestits de color negre dalt d'una tarima, sinó que dialoguem. A mi m'agrada molt, per exemple, sempre ho dic als intèrprets, escolteu, si heu de tocar una música meva que està basada en un text, en un haiku, a més com és curtíssim, llegiu l'haiku abans de tocar la música, perquè dona pistes, no és que hagis d'explicar res, ni que tampoc intenti ser massa descriptiu, però crees un clima determinat. Penso que això ajuda. I penso que la divulgació també l'haurien de fer persones que fossin músics de debò. O sigui, per mi un divulgador és Leonard Bernstein o Glenn Gould, no aquestes coses que tenim per aquí. Soc així de cruel. Perquè, esclar, si jo començo a parlar que ja de jove mostrava un interès per la música, i a mi què m'explica? Vull dir, anem a veure per què allò és d'aquella manera. Vull dir, tots intentem fer la nostra feina, i si això mou, facis el que facis, que un escolti segons què, doncs benvingut sigui. Però no ens quedem amb l'anècdota, anem realment una mica més enllà. O sigui, parlem de densitats, de textures, parlem de gosaries rítmiques, intentem quedar-nos amb això. O sigui, jo sempre em pregunto, de fet ja tinc la resposta, no la diré ara, perquè sempre que hi ha programes divulgatius acaben sent sobre òpera.
O sigui, per què no n'hi ha un que sigui sobre quartets de corda? Pel text. Bé, doncs és que la música en principi no té text. O sigui, jo escolto l'Opus 132 de Beethoven i jo entenc moltes coses allà. Que és més difícil que si surt un senyor cantant, doncs, Margarideta llevat de matí. Segur, però veiem, anem una mica més enllà, no ens quedem amb les anècdotes i amb els arguments, anem més enllà. Aquí sentim el primer dels 3 haikus que interpreten, doncs, aquí Arnau Tomàs i Josep Colom. Proposo que escoltem aquesta obra perquè d'aquí poques setmanes, l'11 de febrer, d'Alice Duo, els interpretaran al marc del Festival Emergents de l'Auditori. A partir d'aquí, estirant aquest adjectiu d'emergents, com veus el panorama actual... Bueno, abans m'ho explicaves, no? Una mica com veus el panorama actual dels músics més joves, però ara aquí potser podem parlar una mica també. I també, mira, enllaçant-ho amb l'entrevista, autoentrevista que et feies al principi, no? Que també és una cosa que surt. Què en penses, què n'opines d'aquest qualificatiu d'emergents? A mi personalment no m'agrada gens, perquè jo no sé quina mena d'emergència. És que, esclar, diem, pobrets, són els que no s'han enfonsat, els emergents, o és que hem d'anar corrents perquè hi ha alguna mena de problema. Llavors la paraula s'ha posat de moda. Mira, si això serveix per donar oportunitat a que els joves, que cada vegada, com deia abans, em sembla que funcionen més bé i estan més ben preparats, tinguin ocasió de poder tocar en un espai amb tots els ets i uts, diguem-ne, doncs benvingut sigui. Però personalment, són aquelles fa un temps era mestissatge, la paraula que... Després, quina era? Bueno, aniríem trobant, paraules de moda. I si entrem en l'àmbit educatiu, aleshores ja aquí és tremendo, terrorífic. És com creem un nou vocabulari. Fa poc, sí, llegia en un lloc algú que deia, hi ha un tipus de llibres que no funcionen per una franja d'edat específica, sinó que els poden llegir nens, joves, gent més gran, fins i tot jubilats. I jo pensava, RUC se'n diu clàssic d'això, o sigui, ja està inventat. Doncs potser no hem fet molta fortuna amb aquesta paraula en concret. Ara, la idea em sembla perfecta. També he de dir que implica una mena com de competència que no m'agrada, perquè llavors es barregen i dius, mira, ara tocarà un quartet de corda, un cel·lista que fa duet amb un piano, després vindrà un senyor que toca el clarinet i un quintet de metall. Com escollim? Qui ho fa més bé? És que són àmbits amb problemàtiques molt distintes. Vull dir, si a sobre hi barregem després el cant encara es complica més. Com he de valorar jo un senyor que toca l'acordió amb un que toca el clave o amb una persona que canta? Bé, podem veure si hi ha una musicalitat o no, si hi ha un domini tècnic, però és que són àmbits molt diferents i cada instrument té la seva peculiaritat. Potser hauríem de donar més oportunitats a tothom i més que buscar aquesta mena de competitivitat, és a dir, diem, bé, hi ha d'haver uns mínims, però aleshores allò que dèiem, vinga, veniu, si compliu aquestes condicions, veniu i repartim-ho per tot el territori que cal. Potser la cosa no seria tan... Vull dir que sé que no és un esdeveniment, diguéssim, aïllat, sinó que hi ha altres plataformes, però sí que potser el quid de la qüestió, lo seu, que diu el meu pare, lo seu, seria... tenir com més plataformes per a aquesta gent. Sens dubte, i que vingui no només una oreneta, sinó totes. Llavors sabrem que l'estiu arriba de veritat. Altres coses que passaran aquesta temporada, a finals de març, concretament a l'Ateneu Barcelonès, és que estrenaràs unes cançons en poemes de Gabriel Ferrater. No sé si ens en pots avançar alguna cosa. Sí, d'en Gabriel Ferrater i d'Antoni Clapés. Doncs, mira, aprofitant que en Ferrater era de Reus i que ja sabia que hi hauria el centenari, amb una certa previsió vaig anar agafant poemes d'en Ferrater i vaig anar escollint alguns que m'interessaven. I sense voler-ho va anar sortint la possibilitat de musicar-los, sense pensar que s'havien de tocar o no. Vaig tenir la sort també que la meva filla gran, la Júlia, té molt clar que vol ser cantant i ha començat a estudiar el superior de cant, llavors em sempre deia, Júlia, sisplau, l'agafava en algun moment, canta'm aquesta frase, la gravava, llavors anava confegint, diguem-ne, la cançó a partir de retalls de la veu de la Júlia,
després que jo hagués imaginat com havia de ser la línia melòdica. Però a mi m'agrada, soc com molt Sant Tomàs. M'agrada posar el dit a la nafra i dir, sí, és ell, és el senyor. Aleshores, a mi a l'hora de treballar m'agrada molt treballar, doncs això, amb les mostres del so que tinc, gravant trossos, és a dir, tenint molt clar com sonarà aquella música, no només a nivell especulatiu, sinó que a nivell pràctic, és a dir, sé com sonarà aquell clarinet i jo componc a partir del timbre o del color d'una veu concreta, etc. Llavors la idea va ser aquesta, i amb l'Antoni Clapés, que per cert me la va presentar en Joan Guinjoan, també m'hi he anat trobant molt còmode, ens hem anat trobant moltes vegades, i també s'estrenen unes cançons seves molt breus, a més ell fa una poesia també molt concentrada i molt breu i molt suggerent, penso, i m'hi sento molt, molt proper. I les tenia, vaig parlar amb en Daniel Blanc, li vaig fer arribar, i em va dir, escolta, això es podria fer amb aquest concert. Doncs fantàstic, i fem-ho. Jo encantat. I hi ha altres coses que ens vulguis explicar d'aquest 2023? Bé, doncs que servirà per passar en net moltes partitures que van apareixent ara publicades, que ja sabeu que els compositors estem fent tots els papers de l'AUCA, llavors doncs has d'acabar fent també d'editor, i vigilant que les coses estiguin com han d'estar perquè arribin on han d'arribar, intentant compondre, tinc unes quantes coses al cap, però no les puc avançar encara. Doncs alguna cosa de cambra, possiblement alguna cosa d'orquestra i fins i tot alguna cosa de més envergadura, però ja veurem cap on va. Josep Maria Guix, moltes gràcies per haver vingut. Ens acompanyem escoltant el tercer moviment del Vent del capvespre, interpretada per la London Sinfonietta, sota la direcció de Geoffrey Patterson, en una publicació de Neu Records. Nosaltres marxem, però recordem que ens podeu escoltar sempre que us vingui de gust a la pàgina web podcast.ficta.cat i a la vostra plataforma de podcasts de confiança. Si ens voleu fer arribar felicitacions, queixes o suggeriments, sapigueu que ho podeu fer a través del correu electrònic podcast@ficta.cat o a través de les xarxes socials de Ficta. Jo soc Alba Nogueras, la sinfonia que sentim de fons és d'en Jordi Nus. Ens heu pogut escoltar bé gràcies a en Lluís Ruiz i hem creat aquest espai al Pentagrama acollits per Ràdio Granollers en un podcast de Ficta Edicions dedicat a la nova creació. D'aquí 15 dies tornem amb més música.